5 i 6 de la tarda, i si hi ha una febre que no és la vinculada amb la grip i que tenim molt present en el nostre dia a dia, és la del crochet, aquesta tècnica manual i que està enganxant a molta gent de moltes generacions diferents. Avui ens visita la Natàlia Esteve, creadora de Tech Studio, que està aquí al Maresme. Benvinguda, Natàlia, com estàs? Hola, molt contenta d'estar aquí. Mare meva, ara quan ho veieu després en vídeo, aquesta entrevista, ens ha portat una petita mostra, un petit tastet de tot el que està fent. Si sembla, Natàlia, explica'ns una mica què és el crochet, perquè la gent des de casa ho entengui. Vale, doncs el crochet, bueno, en català conegut com a ganxet, però queda millor en anglès. Va, és el mateix, eh? Aquesta és la segona pregunta. És el mateix. És el mateix, l'únic que en anglès queda més professional. Doncs és bàsicament amb una agulla, que hi ha de diferents tipus, de mil·límetres, doncs amb l'agulla i un fil, i anar fent diferents tipus de punts. D'acord. Es poden fer o punts, així, o més simples o més complexos, o si no, granny square, que bàsicament són coses que haurem vist, que són com quadradets amb diferents formes a dins. I després s'ajunten i pots fer des de bolsos, cadenes, jerseis, tops, m'he fet de tot. De tot. Explica'ns per on comença tot plegat, en quin moment comença a tenir interès per tot plegat i comença a investigar. Bé, doncs jo me'n recordo que això ve de meàvia sempre a casa, jo la recordo amb les dues agulles, fent projectes, fent alguna cosa de ganxet, i jo amb uns 6 anys em va cridar molt l'atenció i li vaig dir si m'ensenyava. Però res, es va quedar allà, vaig fer una mica, i el típic que tenia a casa una agulla de ganxet i tenia una mica de cadeneta, però res més. I l'estiu passat el meu millor amic em va començar a fer, i jo vaig començar a veure que es feia bosses així, i eren molt xules, i vaig dir, oye, doncs jo vull aprendre. I a més estava en un moment de, és que no tinc hobbies, necessito trobar un hobby, i vaig veure una oportunitat. I vaig començar mica en mica, vaig veure que se'm donava bé i jo ja vaig començar a lo grande. Vaig dir, vinga, va, em vaig a fer un top de papallona. Sí, vas començar clar, per una peça gran, eh? Sí, exacte. Que jo, clar, jo al principi anava veient el vídeo, clar, no tenia ni idea, vaig agafar un fil que s'enganxava molt i jo deia, d'aquí no sortirà res, i sí, al final va sortir un top de papallona maquíssim. I a partir d'allà, mica en mica, també m'ha ajudat molt en temes de salut mental. Jo estava patint moltíssima ansietat i em van recomanar als professionals que trobés una activitat per canalitzar. Llavors vaig dir, ostres, doncs potser és el moment de començar a fer més. I vaig començar i vaig millorar moltíssim i mira, al final he decidit obrir una compte d'Instagram i a veure què passa. Que bé, de fet aquesta primera peça va ser un top, és a dir, vas començar segurament per unes peces però complicades. On aprens a fer tot això? Jo per tutorials a YouTube. I a més també he de dir que vaig començar, si ja no era suficient un top, l'únic tutorial que vaig trobar que m'agradava era en anglès, o sigui ja ostres, a lo grande. Encara més complicat, clar, eh? Clar, jo a lo grande, m'hi vaig passar moltes hores, però principalment ho faig tot per YouTube i després ja quan saps una mica, doncs ja vas pensant més de, vale, això es podria fer així, o en fotos veus més clar, i ara estic aprenent una mica de patrons, que encara no sé, però bueno. Ara et preguntava fora de micro si la tècnica sempre és la mateixa, sigui quin sigui l'objecte, i em deies que no, que canvia depenent quina sigui la peça, no? Exacte, podem fer o simplement, es comença sempre per una cadeneta, que bàsicament són el trenatge aquest, que són trenes, i després es poden fer o diferents tipus de punt, que hi ha de més senzills com és el punt simple, o el doble punt, o el mig, hi ha molts tipus de punt, i després hi ha, com el que et comentava, que són les figures, que són els petits quadradets, que a dins tu pots fer figures de cors, quadradets a dins, o arbres de Nadal, el que sigui, i això se'n diu granny square, que després ho ajuntes i ja està, ajuntes rectangles i pots fer les formes que vulguis. Val, que això són aquests quadradets que es poden anar fent, no?, peça per peça, exacte, no?, i que després es poden juntar, doncs, combinant tots aquests colors que puguis trobar, exacte, no? Exacte, sí, sí. Això és més complicat, fer aquests quadradets, que fer una peça ja en si, o no? No, realment és diferent, perquè, per exemple, hi ha peces, aquí no trobo del que porto, però, per exemple, mira, això. Sí. Això tampoc és un granny square, però només està fet amb punts, que seria però, com clar, un posagots, sí, no? Sí, exacte. I és depèn, perquè clar, en els granny squares també utilitzes punt. L'únic que són diferents, però hi han de més fàcils i de més difícils. Però són tècniques. Però clar, això era, per exemple, la forma no és quadrada, sinó que té la forma com exacte, una flor, no? Sí. Això ho complica? Que tingui també aquest relleu? Això ho complica, exacte, i això ho he fet, òbviament, seguint un vídeo i molt a poc, perquè és anar incrementant dels punts, fent dobles punts i coses així. Però és guai, és entretingut, llavors. I això surt a la primera o hi ha moltes de desfer i tornar a fer? Moltes hores de desfer. Sí, no? O sigui, jo, per exemple, amb molts projectes que faig, la meva família em diu que t'estàs tot el dia. Clar, però m'estic tot el dia, però també estic desfent tot el dia. Clar. Perquè si no m'acaba d'agradar, ho desfaig, o a vegades, per exemple, seguint aquesta mateixa flor, el tutorial, jo què sé, deia, fes 28 punts, i a mi me'n sortien 30. I jo què estic fent? Jo vaig fer com 4 cops i, mira, desesperes una mica a vegades, però també, com serveix per concentrar-se, a mi m'agrada molt, almenys. És a dir, et diuen el número de puntades que has de fer per cadascuna de les peces. Sí, exacte, et diuen, per exemple, vale,
vale, la, es diuen tot per files. Diu, val, la primera fila, jo què sé, una cadeneta de 20. Val. Vale, la segona fila, llavors la segona fila et diuen, vale, per cada cadeneta que has fet has de fer un punt. I en aquest punt, jo què sé, n'has de fer dos. Exacte, val, són com patrons, com si fos una línia, com tot escrit, de dos cadenes, tres. Mm-hmm. I així, n'has seguit. Ha de ser molt exacte, perquè si no la forma no surt. Clar, no, ha de ser totalment exacte, perquè si no la lies. Després arribes i dius, vale, què m'ha passat aquí? Sí. I llavors tornes enrere i tornes a començar des del punt on t'has equivocat. Exacte, no? I el pitjor és, que a vegades m'ha passat, per exemple, en els bolsos, és quan no et dones compte que estàs incrementant i a vegades, val, per exemple, amb aquest d'aquí és molt fi. Mm-hmm. Llavors és molt fàcil d'incrementar un punt, que significa, doncs, per exemple, en un mateix forat fer dos punts, val, perquè no et dones compte. Mm-hmm. I incrementes i tu no et dones compte potser fins que portes 10 línies, perquè veus que surt un bulto al lateral. I et dones compte d'has de tornar cap enrere per, exacte, poder desfer, sí, tot allò que... I són hores. Però hem de dir que aquest bolso que estem veient està molt ben fet, és a dir, sí, que va acabar sortint bé el resultat. Sí, sí, han estat moltes hores per fer aquest bolso, he estat hores, eh? I s'ha patit també. I de fet, Natàlia, has fet de tot, perquè tenim aquí un clauer amb les claus del cotxe, també aquesta cadeneta, sí, no?, per al portamòbils, podríem, exacte, dir. Exacte, sí. De tot, o sigui, de tot. No sé si ja a casa teva ja comença a ser com una cosa tot de crochet directament. Una mica, una mica, no? La casa dels gossos, l'he decorat amb flors, amb cors. També vaig fer per Nadal per l'arbre, que li vaig regalar així a familiars, mm-hmm, vaig fer copos de neu de diferents colors, també maquíssims. Sí, una mica de tot, o sigui, realment es pot fer absolutament tot. Home, al final jo crec que és un art molt divers i que deia al principi que també uneix a moltes generacions, no? Perquè, exacte, potser abans ho enteníem com una cosa que feien les àvies, no? El ganxet, sí, no? El seu nom més tradicional, però tu que et mous en aquest món digital, potser s'ha obert a totes les generacions, no? S'ha obert, exacte, moltíssim. Jo crec que també és pel tema de que estem ara donant molt més de valor al que es diu a la slow fashion. Mm-hmm. Llavors, clar, la gent de, bueno, si em puc fer tops a casa, és, a més d'aquest temps de qualitat, i com deia, a mi em serveix també molt com a teràpia, doncs, vale, pues, ara no compraré una cosa per llançar-la d'aquí poc. Mm-hmm. Jo crec que com s'està donant valor, s'està veient com així guai, i el fet de dir-li crochet queda com així molt clar, cool, no? Clar. Llavors crec que a molta gent li està agradant de diferents generacions, i també que uneix. Clar, de fet, Natàlia, tu has començat, has obert ara una botiga, una mini botigueta, sí, podríem, exacte, dir, no? Sí, com, sí, et podem trobar a l'Instagram? Doncs a l'Instagram em dic Tech Studio, val, així del qual sona, amb K, Tech Studio, de, mm-hmm, de T, que ve d'una cosa de la meva germana i jo, sí, i Studio, doncs, així, perquè Tech ja estava agafat, com sabem tots. Bé. I jo he anat mirant una mica el que penjava, xafardejava una mica, i ja has començat a tenir contacte amb compradors, no?, amb gent que ha començat a cercar el teu contingut, no? Sí, ara començo, òbviament, perquè només ho vaig obrir fa dues setmanes, així, i bastant positiu, perquè ja tinc més de 100 seguidors, ai, i estic començant amb persones, òbviament, més properes, mm-hmm, però ara, mica en mica, sí que estic veient aquests dies m'estan començant a seguir gent que jo no conec. Vale. I la gent li crida l'atenció. Ara, per exemple, allò del mòbil. Uh-huh. Unes quantes persones ja m'han dit, ai, jo vull un. Perquè, clar, és guai, pots personalitzar, clar, el color i tot, la mida. Uh-huh. Llavors, clar. Què és el que més et demanen? Suposo que cada vegada que penges una cosa nova, doncs allò crea molta atenció, però què és el que més et pregunten? Què és el que vol la gent? Jo crec que ara més, que tot sigui dit, no tinc penjades moltes coses, sí, perquè ho començaré tot més ara, però allò del mòbil està agradant moltíssim. A uh-huh, més, perquè està molt bé de preus, és menys de 15 euros, i a més, com ho pots personalitzar i queda molt maco, i tothom porta ara el mòbil amb la cinta aquesta, doncs clar, és còmode i a tothom està començant a cridar molt l'atenció, això. Uh-huh. Llavors... i a veure. Que bé, no sé si també es crea xarxa entre gent que fa ganxet o crochet a distància, si també et va seguint gent que ho fa o no. No, jo sí que és veritat que sí que segueixo a gent que ho fa ja, i a veure si quan guanyo una mica de seguidors és com que existeixo per aquestes persones, però ja n'he vist unes quantes catalanes també, noies, mm-hmm, catalanes que ho fan, i em sembla molt guai. Jo crec que mica en mica algú trobaré per allà. Sí, hi ha com una línia també potser d'influencers sí, del món del crochet també. Sí, i, sí, n'he trobat algunes, però a mi m'agrada sobretot seguir més, per exemple, els perfils que estic seguint són persones que van començar com fa relativament poc, mm-hmm, perquè pengen coses, jo crec, que de més qualitat, almenys de moment, i sento que si les segueixo en elles és com més fàcil de que elles en un futur sàpiguen que existeixo. Mm-hmm. Home, al final és tot molt al principi, però suposo que això, més enllà de la tècnica, també estàs aprenent a moltíssimes coses, no? Crear contingut digital, sí, a moure't en el món del negoci, encara que sigui una cosa molt totalment petita que comença, no? Però el camp de coneixement és molt ampli. Sí, sí, vull dir, m'ha estat donant compte que també m'està servint molt en tema de les xarxes socials, així com una mica com de project manager. Sí, sí. Clar, perquè a vegades penses una publicació a l'Instagram depenent de quina hora i veus a la gent a qui reacciona més, a quin tipus de contingut pots arribar a més gent. Llavors m'està servint també molt això en temes d'organització, de dir, per exemple, ara que m'ho prendria més en sèrio, de, vale, doncs jo què sé, has de penjar dos reels a la setmana si vols créixer, has de penjar tantes històries. I mica en mica em feia una mica de cosa exposar-me, però he dit, mira tu, al final la gent aquí, qui no té vergonya,
arriba lluny, així exacte, que exacte. Sense vergonya. I ja tenim tots aquests productes que es poden cercar. Quan trigues a tenir un encàrrec acabat, suposo que depenent, no?, del que sigui. Clar, depèn. A veure, el bolso aquest, però perquè és molt prim, sí, això vaig trigar unes 6 hores. Mm-hmm. Clar, en diferents dies. Els bolsos, els altres, que el faig amb fil més gruixut, el més petit, que tinc una foto penjada, que és de color lila, vaig trigar de 4 a 5 hores i el del mòbil crec que són unes 3 hores. Però clar, perquè és amb una agulla de 2 mil·límetres. Llavors, clar, i les floretes aquestes, una horeta, aquesta potser alguna més perquè era la primera, però així, depèn també del fil, de, clar, del tamany de l'agulla, però es triga bastant, sembla que no, però... Però dona feina, Dona feina. Doncs, Natàlia, moltes gràcies, et seguirem a Tech Studio a Instagram, tothom que et cerqui, que et segueixi, que vagi veient totes aquestes coses que vas descobrint dia a dia, setmana rere setmana. Moltes gràcies per acompanyar-nos a l'Ona Maresma i seguirem molt atents del creixement d'aquesta idea. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé, fins la propera. Adéu.